Aquesta pel·lícula s'ha d'acabar. El govern del PP és un govern autoritari i manipulador que beneficia els més rics. És un govern de dretes. És el govern de la guerra, del traspassament de l'Ebre, de la religió obligatòria a les escoles, de l'especulació, del chapapote, de la retallada de l'autonomia, de Perejil. I tot això ha estat amb una Convergència i Unió que li ha donat suport i a un PSOE que li ha posat les coses molt fàcils. Hi ha una altra manera de fer política. Una manera de fer política que respecta les persones, i les llengües, i les cultures. Que creu que la pau és molt millor que la guerra, i que destruir el planeta és estúpid, i que cal defensar el desfavorit. Que creu que hi ha coses per les que val la pena lluitar. Iniciativa Verds Esquerra Unida serem decisius. Entre tots farem que les propostes d'esquerres i ecologistes siguin més fortes. Tu pots fer que Iniciativa Verds Esquerra Unida sumi per guanyar el PP i sigui decisiva per fer polítiques d'esquerres i ecologistes de debò. No ens podem quedar a casa i deixar que aquesta gent ens continuï governant. El 14 de març tornem a descarar-nos, tornem a sortir al carrer. Vota Iniciativa Verds Esquerra Unida. Vota descaradament.